Búnquer. Londres, Anglaterra. Mare meva, del 2007, fa 4 dies del 2007. Sí, senyor, aquest era l'èxit de les llistes musicals d'Anglaterra el 2007. És un tema racle, eh? Umbrella. Umbrella, yeah. Umbrella. Farem una biografia d'algú molt actual, un millennial. Exacte. Un zenial, sí. Un no sé com es diuen. No sé. L'últim millennial que van fer va ser l'actor aquell sonat de la sèrie Riverdale. Ja sabem com va acabar, eh? El nano de Riverdale. Déu-n'hi-do, eh? Però avui no va per aquí la cosa, tranquils. Ah. La història d'avui ens porta fins al barri de Covent Garden, un dels més famosos de Londres. Hi has estat? Sí, sí. A Covent Garden. Has estat a tot arreu, eh? Molts puestos. He estat a molts puestos. També... Oh. Què hi vas fer? Què hi vas anar a fer a Covent Garden? El comentari ja està a Londres. És un dia anar-hi. És un dia, sí. És un dia anar i tornar. El que més recordo de Londres és que en... si us plau, prou. És que em vaig comprar un frankfurt al carrer. Sí. El millor que he menjat mai de la vida. Sí? A Londres, eh? A Londres. Fixa't. I de Covent Garden recordes alguna cosa concret? Hi havia com un... com una mena de palauet tot de vidre que vaig pensar com algú que ardi una pedrada aquí, nano. Doncs som allà. Vas comprar-me una samarreta a Covent Garden. A Covent Garden. De Bruce Lee. Els carrers, són plens de pubs i botigues, de samarretes, entre altres, sí, creades expressament per atreure turistes com tu. Ja sí, eh? Sí, sí, és que això? Vaja, era una trampa per turistes, allò. Ara bé, tot i l'estampa de postal, s'ha de dir que el barri també té un cantó fosc. Resulta que alguns dels seus veïns viuen en situació de pobresa. Molts dormen al carrer i s'alimenten de les sobres que troben entre les escombraries. Panorama, nano. És el cas del nostre protagonista. Oh. Un jovenet de mirada pura i brillant a qui els pares van abandonar al cap de poc de néixer i que des de llavors sobreviu menjant del que arreplega. Oh! Es vol menjar un gat! Això sí que és ser pobre! El panorama del nostre amic és desolador. Es passa dies sencers sense tenir res per menjar. Pobre, com es diu? No té nom. De tan pobre que és no tenir nom, és més pobre que un nen d'una novel·la Charles Dickens. Noi, pel bé del capítol li hauríem de dir algun nom, perquè si no serà molt pesat, això. No ens podem passar l'estona dient el nostre protagonista. Diguem-li un nom anglès, som a Londres. Anem a posar-li un nom anglès. Anem a batejar-lo, aviam. Pere. Bueno, que... O també podem no complicar-nos la vida. I què, li posem Josep Maria? Posem Josep Maria, Josep Maria, ja està, que és com s'hauria de dir tothom en aquest planeta. Doncs mira, el jove Josep Maria està desesperat. Fa temps que s'alimenta de sobres i ja no pot Déu més. Meu, Déu meu. Una tarda en Josep Maria veu que el veí s'ha deixat la finestra de casa mig oberta i ho aprofita per fer una cosa que mai havia fet abans. Entrar-hi i robar. Ostres, això és fatal. Josep Maria. Per pobre que siguis, Josep Maria, hi ha uns principis... Per favor, cristians que hauríem de tenir tots. Ha set dir-li Josep Maria i s'ha convertit en un lladre del dia a la nit. També és veritat, també és veritat. És la desesperació. Se li ha de perdonar. En Josep Maria té molta gana i pensa més amb la panxa que amb el cap. Entra a la cuina i ho buida tot. Si només roba menjar, d'acord. Sí, sí, d'acord. Sí. De moment només vol menjar. De tota manera, en Josep Maria és molt poc prudent i fot un gran escàndol. És el nervi de la gana. Sí. Entres a robar, tens gana. Veus una llauna d'anxoves i dius... Mentre en Josep Maria endrapa com una bèstia, en James, el propietari del pis, ja fa estona que se l'està mirant des de la porta de la cuina. Ai, ai. Sang freda, en James, també. Sí, sí, aguantant allà, eh? L'han ben enganxat. El mata, el mata! Quan... Ens el mata! Ens el maten. En Josep Maria, quan veu que l'han descobert, es queda petrificat, immòbil. I en James... comença a acostar-se cap a ell. Marxa, Josep Maria, és un psicòpata! No pot! És anglès! No pot marxar, està massa espantat. És llavors quan el propietari de la casa s'acosta cap a ell i la carona. M'has d'explicar moltíssimes coses, perquè o el nostre protagonista és un gat o m'he ben perdut, eh? Si no, el propietari de la casa és molt inquietant, eh? Molt inquietant. Molt... ¿Qué haces aquí robando? ¿Qué haces aquí? ¿Y estos mofletes? ¿Eh?
El nostre protagonista és un lladregot pelut i de color taronja. En Josep Maria és un gat. Micho, que és maco! Ha sigut amor a primera vista. Ell i en James s'han agradat. Com que és tard i s'està fent de nit, el gatet es queda a dormir a casa d'en James. L'endemà al matí, en James pregunta pel barri si aquella bestiola és d'algú, ja que no porta ni collar ni cap identificador. Sembla que és un gat de carrer i se'l podria quedar, però en James ha decidit no tenir cap mascota. Li obre la porta i permet que l'animaló es quedi a la intempèrie. Home, pobret. No! Però per què no se l'ha quedat, pobret? Bueno, perquè en James sap que li portarà problemes. Però és al·lèrgic, no és un pis d'aquells no. Impecable que no pot haver-hi pèls de gat. Res d'això, però l'estil de vida d'en James és massa complicat per fer-se càrrec d'un animal. No és un bon moment per agafar responsabilitats. És un home de negocis que es passa el dia viatjant, tot el dia en avions. Aviam, viatges sí que em fa de tant en tant, però són viatges sense moure's del sofà. O en James és un yonqui, o m'he ben perdut altra vegada, eh? Just a la fusta, en James és un politoxicòman enganxat a tota mena de coses. Ja té prou problemes, com ara per embolicar-se a cuidar gats. Jo ja tinc prou problemes. No vull un gat. No li pots dir això a un gat. Perquè no t'entendrà, no entendrà el gat. No vull un gat perquè ja vaig gat. Quin problema t'ha de donar un gat si el gat suda el gat, a la teva cara? El gat, res, el gat en què li posis pinso, ja està. Bueno, i li netegis el sorral, eh? Que després... Meu, meu, no vull cagar, que hi ha caca. Cony, Esteve. Esteve. M'he cagat un altre puesto. No li diguis això a un gat, no. Perquè se't caga la boca després, sí. Eh? El gatet s'ha tornat a quedar sol. Torna a patir gana i fred. Els carrers humits de Londres no són un bon lloc per viure. No em diguis que en Josep Maria agafarà la tuberculosi, no. Perquè, noi, prou, eh? No. Al cap de poques setmanes ja està ben demacrat. El nostre amic està tan dèbil que ja no té forces ni per barallar-se amb els altres gats de carrer que rebusquen a les escombraries. Una nit, mentre arrossega un tros de sardina mig podrida, ai, un gatot vell se li encara per fotre-li el sopar. Ostres, el tanto, Josep Maria, el tanto amb els gats vells. El gatot vell es tira a sobre del nostre desprevingut amic i el deixa mig mort. Ei! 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 Déjalo, déjalo! Què t'ha dit? Si no t'ha dit xonar! Les baralles de gats impressionen, eh? Sí, sí, sí. Molta mala llet allà. Sí. Una de gossos encara veus que hi ha una mica de... Sí. I de seguida, però el gat... El gat va a fondo, eh? Va a fondo, va a fondo. Sí, sí. Salten molt de cop. Un surt disparat. Els gats? Però com salten els gats? No sé. Hi ha un moment... Salten de cop, eh? Sí, sí, sí. No agafen mai en brangida. No, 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 no. El gat està així dormint. És com una, és com una palanqueta que desactiva una molla o alguna cosa i salten. Què tenen molles a dins? Tenen molles a dins, i tant. Si fas una radiografia a un gat, són tot molles. En Josep Maria, malferit i moribund, aconsegueix aixecar-se i caminar fins a l'únic lloc on s'ha sentit segur al llarg de la seva vida. La casa d'en James, el drogadicte. Has d'estar molt i molt cardat perquè la teva zona de confort sigui la casa d'un yonqui. Sí. Doncs ho està de cardat. I quan en James es troba el gat mig mort al portal de casa, s'espanta de valent. Se l'endú al veterinari més proper, on el primer que li pregunten és si el gat és seu. Aquest cop en James diu... que sí. En James ha adoptat en Josep Maria. Bravo! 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 El milagro de la Navidad! Pequeño Joe! Doncs sí, amics, en James per fi ha decidit quedar-se'l. Li paga les medicines amb els pocs diners que li queden. Se l'emporta a casa i pensa un nom pel gat. Val. Ho sentim, però això de dir-li Josep Maria s'ha acabat. Ara el gat ja té un nom oficial. Es diu Bob. Bob. És un nom perfecte, sí. Per un gat, però per qualsevol animal. Tots els animals poden dir Bob. Un periquito és estrany. Sí, i un pop també, perquè queda mal sonant. El pop pop. És aquell el col·laborador de Buenafuente, no? El pop pop. El pop pop. Ah, no, com es diu aquell? És aquell, es diu Bob Pop, pop, no. Pop Pop. No. Sí, home, aquell tio amb barba i ulleres, sí. Que és tan salat. Però pop pop, no. Crec que es diu Bob Pop. Bob Pop? Crec que es diu Bob, Bob Pop. Bob. Doncs mira, com aquest gatet. El tractament per les ferides li han anat molt bé, sí? I al cap de poques setmanes el nostre amic Bob torna a estar fresc com una rosa. Sí. Està sempre content i amb ganes de jugar i només se'l veu moix quan en James se'n va a treballar. De què treballa en James? En James? En James és músic. Concretament és músic, és de carrer. De carrer, home. Sí. Bé. És en aquest punt quan en Bob comença a acompanyar-lo mentre en James toca la guitarra al mig del carrer.
El seu amo li compra un arnès perquè no s'escapi i una bufanda perquè faci goig. Carai, tu! I se l'endú per les cantonades de Londres. En James canta i toca la guitarra amb en Bob enfilat a l'espatlla. L'estampa és ben curiosa de veure. Té un Bob a l'espatlla, sí. Perquè es pensa que és un lloro. Mira. Que va tan torrat que no sap quin animal és. Ha de fer gràcia. Home, millor un gat que una rata, que em vaig veure un amb una rata de mascota. A l'espatlla? Bueno, sí, al metro. Hòstia. En James ningú li feia gaire cas, però des de que canta amb en Bob al damunt, les propines s'han multiplicat. Yep. Home, és que un animal sempre ven. I tant. Mira, quanta monedeta. Ei. Mira, home. La diferència és abismal, eh? Tothom vol fer-se fotos amb en Bob. És un gat adorable. ¿Me puedo hacer una foto con el gato? Només amb el gat? No. Sí. Home, com... home. Jo que sóc el músic... No, vostè sí, però és que aquesta cara... És que... Millor amb el... És que si no, no la podré ensenyar a ningú, aquesta foto, és per vostè. YouTube s'omple de vídeos d'en Bob i el fenomen repercuteix directament a les butxaques d'en James. Les propines que s'emporta ara sí que foten goig. Vinga, doncs, a drogar-se. Doncs mira, justament el que vol fer és el contrari. Des que ha adoptat el gat, les coses li van de cara. Ha estat tan agraït... que ara es veu capacitat per deixar la droga. El milagro de la Navidad, pequeño show! Durant la desintoxicació, en James pateix de valent. El procés és molt dur. Hi ha dies que està a punt d'engegar-ho tot a rodar. En James pateix tant que escriu una nota. Que se suïcida? No, ah. És una nota d'ànims que s'escriu a ell mateix. Escriu, llegeixo textualment. Llegeix. He de canviar i posar-me bé. Ho he de fer per en Bob. Em necessita, i jo el necessito a ell. He de cuidar-lo, i no puc fer-ho si no em curo. Acabarem plorant per un ionqui i un gat de carrer, eh? És preciós. No ho he vist venir, això. Després de molt patiment, en James aconsegueix el seu propòsit. L'any 2010 està completament net. Bravo. Bravo. Bravo, ionqui. Bravo. Bravo. Bravo pel ionqui. De todo, igual se entra que se sale. Igual se entra que se sale. Venga, chico. Claro. Aquells missatges de presó, eh? Sí. Tanto. Cuidado. Tanto, cuidado. Oh. Cuidado, home. Aquell mateix any, en James rep una proposta d'una editorial que li demana que escrigui un llibre sobre l'impacte que en Bob ha tingut en la seva vida. Home, i el llibre es diu ¿Cómo cambié el caballo por el gato? Bon títol. Sí? Sí, sí, sí. Sí. No. S'anomena A Street Cat Named Bob. A streetcar name, com a streetcar name desire. Sí, correcte. Però amb un gat. El llibre ven 1,5 milions d'exemplars. Cuidado, eh? Ep. Jo no sé. No, és igual que sàpigues. Quants, és igual eh? Que sàpigues. Són molts de llibres. És que són molts llibres. Aquest només és el primer de molts llibres que escriu en James. A més, també es fan pel·lícules en les quals en Bob s'interpreta a si mateix. Ostres! Sí, però el proper d'en James millor que el faci un actor, eh? Sí. Qui sigui. El gat que faci de gat. Però vostè ja ho farà un altre. Vostè ja ho farà... farà en Roger Coma. Companys, gràcies a en Bob, el gat, en James s'ha fet milionari. Com? Passen els anys següents en un apartament que en James compra al mig de Londres. Ha guanyat tants calés que ja no fa de músic. Ara es dedica a gestionar una fundació per ajudar persones sense sostre. Per la seva banda, en Bob es passa el dia dormint sense fotre res. Clar. Escolta, s'ho ha guanyat, fet, eh? Ja, el que havia de fer, ja ho ha fet, eh? Ja ha fet més de tots els gats que conec jo. És veritat? Ha tret un ionqui de la droga, eh? Collons. Jo, com a molt, gat que he vist és que t'esparreca el sofà. En James li compra el menjar de primera qualitat. Ara el gatet viu la vida que es mereix. S'ho mereix més ell que molta altra gent que ha triomfat. Ja ui, tant. Ara. Ui, tant. Avancem ara fins al 13 de juny del 2020. Ai, data concreta. Ei! No, eh? Desgràcies, no, eh? El nostre amic Bob voreja ja als 16 anys. Són molts anys, eh, per un gat. Per un gat són molts anys. Una edat considerable. És un veterà que sordeja d'una orella i que gairebé no s'hi veu. Avui en James l'ha deixat sol a casa. Ha sortit a atendre uns compromisos. Els encàrrecs s'han allargat més del compte. En James ha calculat malament l'hora de tornada. Resulta que durant el dia en Bob s'ha quedat sense menjar. Bueno, que està gran, que està gran. Que no lo ve que está grande el gato. Tiene que tener de comida para comer. El pobre gat no té menjar i s'està fotent de gana. Com que el seu amo no apareix, en Bob tira pel dret i surt de casa per buscar-se la vida. Salta al mur del pati i se'n va fer una volta per trobar alguna cosa per rosegar. Per favor, si no s'hi veu d'un ull. Per favor, on te vas? On te vas? Espera't.
passa res per passar una mica de gana un dia. Ah, és el desdejú intermitent. Exacte. Abans el nostre amic sabia com buscar-se la vida, però ara ja no és el que era. En Bob ha perdut el costum de passejar tot sol i al cap de poc d'estar voltant ja s'ha ben desorientat. S'ha perdut. Però, perdona, a mi m'havien dit que els gats saben tornar a casa. Doncs, sí, a mi sempre se m'ha dit, eh? Els gats sí, però... No tots, però... En Bob no en sap, es veu que no en sap. Quan en James torna a l'apartament i s'adona que en Bob no és a casa, surt a buscar-lo com un boig. Bob, Bob, has vist a mi gato? Que ja, amigo, no, ja has vist a mi ja gato? Ja no és drogadicte, Jair. Ja, ah, és veritat, però la veu queda, les maneres queden, eh? S'ha rehabilitat, la veu la té perfecta. ¿Dónde está mi gato? Where is my cat? Bueno, estic fent Rocky Balboa, clar, però clar. Bueno, era, volia ser un yonqui. Passen les hores i ni rastre d'en Bob. Déu meu, Déu meu. Això com acabi malament, en plena època nadalenca... No, això no s'ha de fer, perquè estem jugant amb la il·lusió dels nens que ens estan escoltant. Jo sí, vaig... I dels amants sí, dels gats. Sí, que sapigueu, ja avanço. Jo vaig llegint això. Sí. Com vegi... que això acaba malament... Ho pararem. No, no, jo m'inventaré per complir la història. D'acord. I faré el final que tots estem desitjant. D'acord, ah, d'acord. Jo t'acompanyaré en aquest viatge. Vale. Perquè tampoc m'he acabat de llegir el guió. Passen les hores i ni rastre d'en Bob. El pobre està ben perdut i està tan desorientat que fa hores que camina en direcció contrària al camí que el porta meu, a casa. Déu meu. El més greu és que travessa contínuament la carretera. Com que hi surt com una tàpia, els conductors han de fer mans i mànigues per no atropellar-lo. ¿Dónde va, gato? Que com xafi un tràiler, el gat l'hauran de treure amb una espàtula de terra, eh? No, eh? Si us plau, no, aviam, Peyu. Per desgràcia... Pensant a veure què dius, no? La sort només es pot temptar unes quantes vegades i no tots els conductors són prou hàbils per esquivar-lo. No, per aquí no passo. Un d'ells no el veu a temps i l'acaba atropellant. No. No, no. No posem cap efecte de so per respecte al pobre gat. Només música. No. Ha quedat entremig de les dues rodes. Ha pogut esquivar-lo. Només us fem saber que en Bob, el gat de carrer, no va patir gens. Bob, no! Dios mío! El troben al cap d'un parell de dies tirat a la cuneta. També és veritat que quan els protagonistes són humans us recreeu amb els efectes, eh? Sí, doncs amb en Bob no ho farem, per respecte al gat. Quan es confirma la identitat del cadàver, els diaris londinencs li dediquen un adéu. A Londres s'aixeca una estàtua en honor seu. Al monument s'hi poden llegir les paraules de comiat que li dedica en James. El meu company, el meu millor amic, el meu professor, la meva ànima bessona. Per sempre més. Oh, hosti, nano. Ens farà plorar la frase d'un yonqui, eh? Sí. Yonqui rehabilitat, rehabilitat. Era, el yonqui sempre és yonqui. No. Sí. El gat, que li va canviar la vida al yonqui, eh? Això és preciós. En Bob. És preciós, n'hem d'aprendre tant d'aquesta història. D'aquest gatet. Aquest gatet, eh? Tenim la foto del gat, clar, si és un gat, sí. Hi ha de tot, hi ha vídeos... Tenim en gat i... En gat. Ai, en gat. El gat. I el James, també. Sí, els dos, a la foto. Sí. Va, ensenya-me. Guaita'l. Home, oh! Merda, és més maco del que pensava. Quin greu. Que em va parir. En James, el teniu aquí darrere. Està molt més sencer el gat que en James. Sí. I més net, sí senyor. Però escolta, pregunto, com volia aquest tio guanyar calés al carrer sí. Si el plateret que té només hi caben 2 euros i n'hi ha una fora? Sí, sí. Heu de ficar el pot gros, si voleu que us tirin cèntims. Que té un plateret de ganxet. Sí, és com un barret de la Pilarín Vallès al revés. És com un... De la mateixa mida. Sí. En fi, no sé si preguntar-ho, perquè home, sé que direu que sí, però en Bob... Aquí, com surti un no... Com surti un no... Mira, hi ha 6... Aixequeu-los ja, així ja pregunto. En Bob, el gat de carrer és digne d'entrar al búnquer? Clar que sí, home! Sí! Déu meu. Fort aplaudiment, més fort que de costum, perquè s'ho mereix. Sí, senyor. Per en Bob, el gat de carrer, que entra al búnquer! Bravo, Bob! Això és el búnquer. Per què no t'ha d'ajudar un interiorista a dissenyar el teu espai amb els mobles? Per què no te'ls has de fer a mida si és el que necessites perquè encaixi tot perfecte? Per què no has de gaudir de la comoditat que et portin els mobles a casa i te'ls muntin? Per què no m'acanviens?
A MAC, els teus mobles fets a mida. Te'ls portem a casa i te'ls muntem. Vine a MAC Ambients. macambients.com. Neus Rossell, tu tens un gat que es diu Bob, també. Sí. És gros, això. Sí, sí, sí. Bueno, és un nom molt normal, però ell es diu Bob Torres Papel González. Que és la diferència de... Té dos cognoms, eh? Torres Papel González, sí. Es diu el teu gat. Torres Papel González. Torres Papel. Sí, i González amb S, què passa? Hòstia, sí. No, no, endavant. És de l'Espanyol i jo no puc fer res. És de l'Espanyol? Sí, sí. Mira. I a casa tothom és del Barça, però ell és de l'Espanyol. El gat és de l'Espanyol. Sí, és que tenen molta personalitat, els sí, gats, ja ho sé. I ell va marxar 10 dies de casa i va tornar, li feia pudor a l'alè i anava molt despentinat. Se'n va anar. No va tornar després trobo de 10 dies. Que va sortir molt barat, sí? Aquesta fugida. Estava molt prima, jo no se'n sé. Se'n va anar de jarana. Hòstia, els gats, Déu meu. Si li va posar una GoPro al cap, al gat, sempre. Sí, a veure què és passa. Que què deu fer, és que de veritat, eh? Els gats, bueno. Aviam, t'ho pots imaginar, eh? El que, si voleu, sí, us ho explico, però... No, no. A veure, va, heu dit que es va escriure un llibre. Sí. Sí. Doncs també se n'han fet dues pel·lícules. Què dius ara? Sí. Una que es diu, igual que la novel·la, que va escriure en James, un gat, gat de carrer anomenat Bob. I també em va fer una altra, que està molt bé dir-la ara, perquè es diu El Nadal, el meu Nadal amb en Bob. Mira, serà una d'aquestes pel·lícules de merda que fan per Nadal normalment, home, no? En George Clooney fent de gat. Pel que fa als llibres, no només n'hi ha un, sembla que n'hi ha fins a tres. Que ha passat, no? Tot i que es contradiu. Ara, ja, què més pots explicar? Ja està, explica la teva història i calla, ja, tio. Tranquil, nano. Vull dir que la història aquesta dona màxim per un búnquer. Sí, ja, sí, està. Sí, vull dir, el llibre no pot ser gaire llarg, tampoc. Ja, però el fet és que aquest gat va salvar la vida i la butxaca d'en James. Ah, això sí. Això és veritat, eh? Bé, doncs va, anem per la pregunta per la gent d'Amposta. Sí? Em sabríeu dir quants diners va guanyar en James només pel primer llibre, eh? Estem parlant? Vinga, va, aviam. Primer llibre. Opció A, 12.000 euros. Opció B, 26.000 euros. I opció C, 38.000 euros. Què creieu? La B. La B, 26.000, eh? 26.000 euros. Anem a veure si és correcte. Oh! No, tira un! Amb un llibre, 38.000 euros. 38.000 euros? Sí. Però no va vendre 1,5 milió de llibres. Ah, sí? Però ja vols dir, quin ha quedat tracte. Curt o ha quedat... Home, ha quedat curt, aviam no? Si llegim el contracte, sí. Abans de signar-lo. Perquè va ser la primera remesa. Ah, vale. No perquè sé, anava no sé. A dir, si d'un milió i mig de llibres li han donat 38.000 euros als de l'editorial... Els de l'editorial, nano, aquest perquè... sí que... Sí, perquè et diré una cosa. Mira, puja el Ferrari... Que és veritat, que cobraràs. Diu que el van traduir a 40 idiomes diferents. Home, hi ha versions per canalla, aviam, amb moltes il·lustracions. Molt malament has de signar per no poder-te comprar un avió. Hòstia. Ja, és que a mi t'hi va sortir. Que donin un euro per llibre són 1,5 milió d'euros. Ja, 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 els números es fan ràpid. Vinga, va, a veure, heu explicat que hi ha una... no sé si ho heu explicat, que hi ha una estàtua. Sí, ah, sí, ho he dit jo al final. Doncs sí. El nostre Bob a Londres. I no és l'única. Ja sabeu que hi ha Hachiko, sí, a l'estació del tren, esperant sí, en Richard Gere. Sí, Richard Gere, sí, sí. Però també existeix l'estàtua de la Tombili, una gata d'Istanbul. La Tombili és una gata d'Istanbul que es va fer molt famosa a la ciutat i gràcies a 17.000 firmes de la gent del carrer van aconseguir fer-li una estàtua. Sí? 17.000 firmes. Sí. Són unes quantes. Sí, per la Tombili. La pregunta és per la gent de Camarles. Camarles. Aviam. Vinga, a veure. Per què es va fer famosa la gata Tombili d'allà a Istanbul, eh? Aviam. Opció A, per despertar un veí quan se li estava encenent la casa. Oh, que bé. Bona història. Opció B, per la seva manera de miolar, que semblava que cantava. Bueno. I opció C, per la seva manera de seure i observar la gent. Fan una estàtua esperlada, no? És com el gat aquell de... Per haver visat. Foteu-li, sí. Foteu-li. La, eh? Salvar un veí. Salvar un veí. Doncs vinga, anem a veure si és correcte. Oh! Què ha de salvar un veí un gat? Què ha de salvar un veí? Si s'ha fet famosa per seure. Per seure, es va fer famosa. Però com a... Sí, sí, és fora, és fora. Ja us explico. Per la seva manera de seure i observar sí, la gent. Va ser per la seva postura. La Tombili s'asseia sempre a les mateixes escales i observava la gent com passava i li deia coses. Vale. Quan es va morir, la gent va deixar flors i records a l'escala i quan van veure que allò no duraria pel tema del clima i tot, doncs van demanar una estàtua. Clar. Al cap d'un mes van col·locar-la, la van robar i la gent es va indignar tant amb el lladre que el lladre va dir, doncs ja la torno. Mira. Tenim una foto de la gata Tombili amb la seva postura. Però què? Perdona! Home,
No és... Perdona, hosti, noi. Clar, clar, no és estrany. Ara s'entén. Ara s'entén tot. Volgut posar. Ara s'entén perquè la postura del gat és com de... De la més tranquil·la del món. És com del meu pare al sofà de casa mirant la tele. Sí, és, que passa. És el gat és més humà. Sí, sí. Que és qualsevol humà. Un gat assegut al sofà, repapat, diguéssim, sí, sí, sí. Com un ésser humà. Estàvem fent l'estàtua un pèl més prima. Sí, és perquè veritat. La Tom Billy és un autèntic toixó. Li donaven tant de menjar, es veu tothom. Que... Però és que, Déu meu, la posició del gat és de... Què passa? Sí, sí. Què és que passa? Què passa, que no em donaràs res o què? I parlant de postures, va, estic segura que sabeu que una de les pitjors postures és la planxa. No sé què és la planxa. Home, sí, la que et poses a sobre de bota rossa... Ah, com si estiguessis fent flexions. Sí, però amb els colzes. Exacte, però amb els colzes, sí. Ostres, és que això... I una força abdominal. A mi un dia em van dir, fas això, va bé. Però sí, vaig pensar, podré estar aquí mitja hora tranquil·lament. En 10 segons i ets a terra. Un minut, nano. Sí, sí, sí. En un minut, l'endemà ja tens mal, ja no pots riure l'endemà. No, no, no. Fatal, tremolo tot el cos, normalment. Doncs hi ha un home que té el rècord Guinness d'aguantar aquesta postura. De planxa. Sí, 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 sí. Llavors, la pregunta n'hi ha per la gent de Sabadell. A veure. La gent de Sabadell, l'última esperança. A veure, sí. Sí? Em sabríeu dir quant de temps va aguantar en George Hood, que és aquest ex-marine, per cert, fent la postura de la planxa? Opció A, 5 hores. Oh, va. Opció B, 8 hores. Oh, va. I opció C, 10 hores. Au, va! He tirat lluny, clar, és un rècord Guinness. 5, 8, 10. Però, és que bueno, tot em sembla una bogeria. Sí que és tot, el que passi d'un minut em sembla una bogeria. Evidentment que és una bogeria. Però... Vale. Per dir alguna cosa, no sé. Em sembla molt. La B. Què creieu? La B? La 8 hores. Anem a veure si és correcte. Correcte! Bueno. 8 hores fent planxa. És de boig, això. Però què fa aquest senyor? Exactament, van ser 8 hores, 15 minuts i 15 segons, i això va fer que guanyés el xinès Mao Weidong, que va fer 8 hores, 1 minut i 1 segon. Mm. Tots dos han dit que no el tornaran a fer. Home! No, un cop i prou. Tu. No, més que res que ha de ser avorrit, també, no? 8 hores allà aguantant. Imagines. Li van no sé posar si... una pel·lícula o alguna cosa. A la foto no es veu cap pel·lícula, es veu només un senyor suant. Déu-n'hi-do. És fort. En fi, l'última fila del búnquer són els únics que l'han endevinat, per tant, són els únics que podran optar a aconseguir el magnífic lot de conserves Ferrer. Caldo, escudella, que aquests dies es posen de meravella. Això serà per... Que encerti la cançó de la Neus. Home. Es miren amb cara d'estupefacció. Us la sabeu o no? La sapa. Puc fer. Intentaré fer l'estrofa. Aviam. Sí que ho intentarà, sí. Jo no, eh? En Jofre se la sabia perquè és una cançó de... l'artista més gran del segle XX. Què ha sigut això? Ha sigut en Jair, s'ha ficat el micro dins de la boca. A veure, no ho saben, Neus, no ho saben. Oh, no ho saben. Desastre, com no? Ho fem, això? Hi ha algú de la resta del públic que la sàpiga, no? Tampoc? Podem dir una cosa, a veure, aviam. He de tenir en compte que sempre les cançons les faig tenint en compte, en aquest cas la biografia me l'he passat pel forro, però l'última pregunta. Ostres, Neus. Què passa? L'última pregunta anava... Era un tio fent planxa. Sí. Un tio fent planxa. Un tio que estava molt fort. Què, no? Bueno, mira, ja ho repartirem entre la gent del públic, els de l'última fila que ho han endevinat, i són tres que s'ho reparteixin. La cançó era, Neus? Stronger. De Britney Spears. Ara sí. Doncs perfecte. En fi, anava a demanar un fort aplaudiment per al públic, però justeja. Bueno, el meu també justeja, vull dir que no sé, fem-lo perquè sí. Sí, sí, aplaudiment per la Neus i per la Britney Spears. Bravo, Britney. Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Hola, què tal?
Aviam, vosaltres vau dir l'altre dia un comentari tipus sí, bueno, quan surti Titanic 2 ja en parlarem. Doncs us comunico que ja existeix Titanic 2. No és cap superproducció, però sí que és una cinta de sèrie B que cal veure. Cal veure perquè realment val la pena. Diguéssim que aquesta vegada estem a l'any 2000, tornen a fer un Titanic, igual que l'altre, s'asseguren que no hi hagi ni icebergs ni res, el barco marxa, però què passa? Que aquesta vegada no xoca amb un iceberg, sinó que un tsunami fa portar un iceberg, el qual xoca amb el barco i, bueno, i acaba enfonsant també l'aixell. Llavors, és una pel·li de sèrie B total, sí, no, però no, que s'ha de mirar. Titanic és la meva pel·li preferida i Titanic 2 és la meva pel·li dolenta preferida. La pregunta és, quina és la vostra pel·li dolenta preferida? Vinga, un petonet als tres. He trobat aquí Titanic 2, pel·lícula, del 2010, gènere catàstrofe lanzada directa a DVD. No es va fer als cinemes. Ostres, tu, m'agradarà veure-la, la buscaré. Sí? Titanic 2, Ja m'explicaràs, eh? Sí. La meva preferida de sèrie B és Sharknado. Sharknado és meravellosa. És bastant dolentosa, sí. Aquests taurons. Bueno, és una barreja de... Un tornado fet de taurons. Tornados i taurons. Sí. Agafen taurons del mar i van caient a la ciutat i es mengen. És tremenda. Com es diu així? Sharknado. Sharknado. Ah, molt bé trobat. Estava molt bé. La meva pel·li de sèrie B preferida és una pel·li que es diu Ruslan. Ruslan. De l'Steven Seagal. Tan dolenta que el tio hi ha un moment que intenta córrer i no pot. Per què? De gordo que està. Fa una mica un sprint, és molt, molt dolenta. Ostres. Jo la meva no sé com es diu, però és de ninjas. Ja sé quin és. Sí? Una que es diu Ninja Squad. No sé, però n'hi ha un que és de color lila i que fa molt malament. Molt malament. Fa molt malament, em sona. Sí, em sona. El ninja porpra i no sé què. No sé. Aquí estava mirant si trobava el tràiler de Titanic 2, però no... És tan dolenta que no té ni tràiler, imagina't, Titanic 2, de totes maneres, jo crec que es mereix el nostre reconeixement un guionista que pensa que un tsunami pot arrossegar un iceberg i destruir una... És el maco, la màgia al cinema, no? Tot és possible al cinema. Fantasia. Uita, aquesta que et dic jo dels ninjas, sí. Fan un kame-kame. Sí? I els hi surt com un petard de dins. Mira que maco. Amb un fum. No hi havia cap tipus és una cosa espectacular. 0 euros de pressupost. No. I en l'Eulogio va narrar-ho. L'Eulogio existeix, això. Va narrar-ho, sí, no ho sé si encara... Existeix això? Això. És un senyor. Va narrar-ho i és bastant bo, que ho sapigueu. Neus, no sé si algú del públic vol fer alguna pregunta. Mira, l'Eduard de Barcelona. Eduard, aviam. A mi m'agradaria saber quina és la cosa més quilla que heu vist mai. Mesquilla. En general, escena mesquilla. Sí, qualsevol cosa. Objecte, escena, persona, qualsevol cosa. Home, les pipes són quilles. El més quillo de tot. A veure, què és el més quillo que has vist tu? Jo crec que és millor que no ho digui per la ràdio. Per què? No cal que sigui legal, només quillo. No, millor que no. Ah, d'acord. No, vol dir, no vol dir. No, ja agafarem després per l'altre. Clar, és que el quillo, el concepte quillo, no? Sí. Sí. Jo, clar, perquè no he entrat mai en el... No, però segur que hi ha un món que desconeixem, els que som aquí, sí. Que barreja sexe i quilleria, de moda, de roba interior. Que sí? segur que allà hi ha terreny per explorar, segur que hi ha coses ben curioses. Home, a veure, un nen amb calçotets de, com es diu, Ray McQueen, seria un futur quillo? No. Perquè els agrada, eh? Un quillo seria un tio ja a granadet amb calçotets amb la cara de Cristiano Ronaldo, per exemple. Això crec que segur que existeix, això. Jo he vist una cosa molt quilla, que és un cotxe amb llums de... Sabeu que va bé la moda de tenir llums de neó a dintre del cotxe? Sí. Doncs aquest tio la tenia sota el cotxe. Ah, sí. Això, i anava això... il·luminant el carrer, que jo pensava... És quina utilitat té, bitllets falsos a terra. Ostres! Heu tingut nòvios quillos? No. Bueno, no, en el seu cas... Jo... Què? Neus, tu segur que has tingut un nòvio quillo. Ostres, no me'n recordo, eh?
Podria ser, segur, podria ser. Però no, és que jo no anava gaire amb els quillos, eh? No? Home, jo, gràcies a Déu. Però tots hem tingut una etapa que hem anat amb quillos. Què estàs buscant, Peyu? Per favor. Calçotets de la cara d'en Cristiano Ronaldo. No n'hi ha. Segur que hi són. Si has posat Cristiano Ronaldo i calçotets, i si en Cristiano Ronaldo en calçotets, és que es veia venir. Es veia venir. Que tenim 10 anys. Ah, ja els trobaré. Sí, ja els trobaré. Ara, segur que hi són. Ara se'ns ha posat això al cap i ja... Ui! És la Letizia Ortiz, no? No! Ah, però, Peyu, què dius? Però té un aire, eh? Té un aire o no? Els calçotets que on hi diu, a la goma, I love my girlfriend, és amb perquè la cara de... aquests calçotets que acabo de trobar els pots personalitzar amb la cara de la teva parella. Ah, oh, que bé. És preciós. Sí? Això penso comprar-ho per aquest cap d'any. No sé si seria temps. No crec que m'arribin. No, hòstia. No fan pinta de ser molt cars, tampoc. Mm, el preu són 12,99. Ah, depèn de la cara, no? Si n'hi va, eh? Si home, va. Si és una cara molt gran o una cara amb moltes arrugues, s'ha de gastar molta tinta, trobes? Merry, pots ficar-hi, està fort, eh? Pots ficar diferents missatges com I love my girlfriend, happy birthday, n'hi ha una que no és gens ofensiva, que és property of Angela, per exemple. Propietat. Sí. I diu, all mine on hi va el paquet. És terrible. És molt desagradable. Això és quillo. Això és quillo. Ara, mira, ja ho hem trobat. Això és quillo. Això és quillo, Eduard, esperem que et serveixi. Això és quillo. I jo vaig veure un senyor una vegada amb una bandolera amb la foto dels seus fills... Que bueno, Déu-n'hi-do també, eh? Sí, Déu-n'hi-do. Una bandolera? Sí. Ja és horrible. No, mama, sí. I què? Coixins, no feu coixins amb la cara d'algú. Tota... No veu, qui lleja fortíssim. Home, i més si és de lluny, la foto. Com? No és persones dretes allà, i això és un coixí? Tot el que és imprimir cares de familiars amb coses... No, exacte. Qui lleja molt fort. Ni pastissos, ni... No ho feu, això. Mira. És que ara he recordat el més quillo que he vist a la meva vida. Ho vaig veure en un programa que es deia Callejeros, que és, evidentment, el lloc on s'ha vist més quilleria al món. Entraven a casa d'una dona que tenia una foto. Este es mi hijo. I era una foto del fill mal enquadrat. Molt mal feta. Torta. Sí. Ell, al pati de la presó, amb un cigarro a la mà. I el marcat, el marc era... daurat. Hòstia de Déu. Oh. Sense marges. Sí. Emmarcat a lo loco. Hijo de cuando está, ya está muerto. Sí, oh. Sí, claro. Sí, és que es veia venir, ja per la cara ja es veia venir. I és l'única foto que tenem. L'única que tenem. És quillo. El Búnquer és un programa escrit des del privilegi. Des del privilegi de tenir uns oients com vosaltres. Hola, bona nit, bunkerins i bunkerines. Diuen que el nostre caràcter és una barreja de les 5 persones que tenim més a prop. Clar, a part d'algun company de feina, algú de la família, el Peyu, la Neus i el Jair, doncs aquest és el meu caràcter. O sigui, pots comptar. Quin és el vostre caràcter? Què vol dir, que li hem condicionat el caràcter nosaltres, però, amb ell? Aviam, el caràcter quan es fa? El caràcter? Es fa de petit, es va fent a mesura que... Fins quan? I va canviant una mica, també. Fins quan? Fins que et mors. Neus, no ens apretis, com si fossis la nostra profe. No, però és que vull saber... Fins que et mors, perquè a la gent gran ja t'asseguro jo que els hi canvia el caràcter. Home, i tant. Això és veritat. Sí, però un cop ha canviat ja queda aquell, eh? Ah, sí. Per això dic que hi ha d'haver un tope, de dir, ja està, 70 anys plego ja de canviar de caràcter. No ho sé, perquè, a veure, una persona pot ser superdiferent de quan tenia 5 anys en quan en tenia 80, per anar, no? Per anar bé, sí. Bueno, perquè aquella sí. Gent... Jo sempre som fidel als meus principis i no canviaré mai. Bueno, desconfieu d'aquesta persona. Això m'ho mani, jo soy així, així seguiré. És fatal, això. Crec que hauries de tenir un caràcter fins que et fas adolescent. Sí. L'adolescència, se'n va tot a prendre pel cul. A l'adolescència el caràcter no us el tindrem en compte. No us el tindrem en compte. No. No passa meus. Res. No. Ja sabem que acabarà tard o d'hora. Sí, ja vindrà. Menys. Ja vindrà el caràcter normal. Després ve un tipus de caràcter, que és quan t'estàs fent gran. Dels 20 als 30. A partir dels 30... 30 ja canvia una mica el caràcter, mica 40 va canviant més, sí. I els 50 canvia del tot. Ja canvia també el depèn tot. De si tens fills, i si en tens 8 o 10. Sí. Déu també meu. També canvia el caràcter. Hòstia, sí canvia, nano. I de com et tracti la vida, també. És veritat. També, a vegades... Però condicionat per la gent que tens al voltant, eh? No havia sentit mai aquesta teoria. Bueno. Clar, discrepem. Home, depèn. Què vols dir? Depèn de què passa. Bueno, vull dir que depèn de la gent que tinguis al voltant. I les cabres, tu creus que t'ho poden influenciar? No.
No sé, és que clar, fins on? A quins cervells? No ho sé. És massa filosofia. Molta filosofia. Neus, canviem de tema. Sí, la Guadalupe de Manresa té una pregunta. Guadalupe. Hola, bona nit. Hola. Jo tinc una pregunta per la Neus. Sí. I és que sabent que de petita jugaves amb gomes de pollastre i una cadira fent música... Sí. Tu creus que... Si no haguessis tingut aquesta passió per la música, ara mateix estaries desenvolupant una altra professió, quina seria? Carai, que ben plantejada la pregunta. Quina seria? A veure, les drogues no les tocaria. Però, això ja us ho dic. Home, com a professió, com a espero professió. Que no. Perdona, és una professió vas perquè... De, vas de 0 a 150, sí. D'acord. Sí. No ho sé. Molt bona pregunta. Si no hi hagués hagut gomes a casa... Què més t'agrada? Ah, bueno, hagués sigut dobladora de... Ja us ho vaig dir, dobladora. Sí, interessava o, molt. O escriptora. Sí, o traductora, m'agrada molt el català. Professora de català. Professora de català. Ja està. No, que diferent del que fas ara. Bueno, és que m'agrada... No es mou de l'ensenyament, l'altre era professora d'educació física, vull dir, tot és... No puc fer res, m'encanta. Tot és ensenyar. M'agrada, m'ho passo bé, sóc feliç allà, jo. Vale. M'estimo els meus alumnes, molt bé tot. Ja està bé. Això està bé. Tenir-ho clar de petit és molt fort, eh? Jo no ho tenia gens clar. Jo 6 anys ja ho sabia, eh? Endavant. Bueno, jo tenia molt clar, però coses molt... Tenia una cosa clara cada 3 mesos. Sí. Vull ser això. A mi també em passava. Ah. Molt convençut. Això diguis i això. El que diguis, pare! Seré detectiu privat. Ah, bueno, carai. Vale. I cada 3 mesos... Sí, una altra cosa. Ara astrònom. Que no us passava vosaltres que teníeu millors amics, de cop teníeu un millor amic i després de cop no ho era gens d'amic. Això a qui li passa? Això a les noies crec que ens passa bastant. A les amigues ens passava. A canviar de millors amics. De dir-li als papes, vindrà la Laura. I qui és la Laura? Home... Papa, la meva millor amiga. Per favor. Ah, no havíem sentit mai. Com que no? La Laura, mare de Déu. I després, al cap d'un temps, vindrà la Laura. Qui és la Laura? La Laura. La Laura, quina Laura? Aquella mala... Bueno. Suposo que vols dir la Mireia. Quina Mireia? Molta intensitat. Sí, això passa. No sé si us passa a vosaltres. És flipant, la canalla petita. La meva filla, coincideixes amb un dinar amb una altra nena que té la seva edat, i es foten a jugar tot el dia, i bueno, quan han de marxar s'abracen com si... Sí. I el més gros és que no saben ni com es diuen. Això és el millor de tot. No, és igual. S'abracen, se'n van... Que bé que m'ho he passat. A veure si ens veiem un altre dia. Moltes gràcies. I arribes al cotxe. Què, t'ho has passat bé? Molt, m'ho he passat... Com es deia? No ho sé. No m'ho ha dit. Guarda el número de telèfon. Amb quin nom? No ho sé. Fixa't que és una altra cosa en la que coincideixen el nen i el borratxo, en el de... Ens hem de veure més. Sí. Hem de veure més. Hem de tornar a quedar. Doncs aquí queda. Dobladora, per recordar la dobladora que no has set mai, sí. Pots fer la veu de nen pobre un altre cop? Nen pobre. No me'n recordo. Una veu de nen pobre. Era una veu de nen pobre. No puc viure només amb aquests diners. El meu és el nen pobre del món? O és un nen empresari? No. Ah, perquè podria molt fer pena. Eh? Exacte. Doneu-me un gat que es digui Bob. Tingues clar que aquest és el programa de ràdio que el teu avi voldria que escoltessis. Fes-ho per ell. El Búnquer. Un programa com els d'antes. Bones. Ara que estic escoltant l'episodi del fulano que el pare del qual era artesà dels sostres, alemany, una vegada voltava per Weimar, estàvem a la festa de la plaça, la típica, la gent bevent cervesa, menjant entrepans, i vaig identificar un xaval que lluny d'anar vestit de la manera ortodoxa amb Zara o Decathlon, ell duia una indumentària tradicional molt, molt interessant. Pantalons de pana marrons, camisa de lli cordada, una armilla de llana fina, i portava un barret, imagineu-vos, com el del Peter Pan, una cosa humil, punxeguda. Pensava que anava disfressat, però era curiós. M'apropo, li pregunto el perquè de la indumentària i em va dir que era aprenent de fuster, que estava estudiant a l'escola de fusteria i que ell reivindicava la indumentària tradicional dels fusters alemanys. Em va semblar molt, molt romàntica la idea. La pregunta és, d'aquells oficis artesans que més us agraden, que més us atrauen, quin creieu que és o hauria de ser la indumentària tradicional que s'hauria de reivindicar i mantenir-la? Vinga, gràcies. Carai, quina tesi, tu. Molt bé. M'agrada molt que vagi vestit de follet, sí, aquest senyor. O sigui, està molt bé. Home, per ser aprenent de fuster... Sempre s'ha dit que fan els follets.
Home, en Gepetto no era... En Gepetto no era un fullet, eh? No, no, veure, no era... barregis contes. No, però, perdona, en Gepetto era fuster sí. I uns és fullets... És veritat, en Pinocho i era... va els fullets... vestit com ha dit aquest... Sí, senyor, ah. Sí, senyor, sí, senyor. Poca broma amb mi, eh? Poca broma. A veure, vestuari aprenent de fuster. Que per cert, veure... un moment, perdoneu, eh? Sí. Tinc un amic que és fullet, eh? Bueno, no sé si vull obrir ara aquest tema. No, només vull que sapigueu que va demanar a Lapònia que sí, que va parlar amb el Pare Noel i li va dir que podia ser fullet si volia, però ell era massa alt per ser fullet, llavors la seva xicota sí que és fulleta. Mare de Déu. I ell, ell no, ell és més d'organitzar els regals. Però us ho dic de veritat, vestit això. De fullet. Els oficis ja a Catalunya tothom va vestit molt igual, no? Perquè un fuster a un mecànic canvia el color del peto, però un va marrón i l'altre blau. Qui va marrón? El fuster, per camuflar-se amb la fusta. I el mecànic? El fuster, normalment, la jo els bata... fusters que he vist sí. Van amb aquella bata marronosa o bata gris clar, sí. O sí. Mono sencer, correcte. També d'un marró beix. El mecànic sempre va amb, i la... amb granota blava. I la bata blava del que treballa a la botiga de... El de la ferreteria. Bé, bata blava és meravellosa. Bata blava, eh? Vam anar per un lloc, no sé per on era, pels Alps, que l'uniforme de tota la gent era com una granota blava. També. Ah, sí? Sí, tothom anava vestit així. Fins i tot hi havia unes estàtues vestides així. En bata blava. És veritat. Ui, era molt amunt allò, però era clar, amunt, és que allà dalt els aires... Bueno, sí, però els aires bufen com bufen. Què tens al Google Images? Estava buscant un vestuari de Pinocho. I és com ens imaginem que anava vestit aquest senyor de la plaça suposo, de Palma. Sí, a mi m'agrada sí. Pensar que va així. Perquè si busco vestuari fuster... Aprenent de... Doncs s'ha d'anar vestit amb alegria a treballar. Jo sóc molt fanàtic de l'uniforme. Uniforme per però cada feina. Però tu, escriptor, què fa? No, jo vaig vestit... Com no vagis amb paper de diari? Amb vestit de paper de diari i fumant amb pipa. No em surt res com a vestuari fuster a Alemanya. No, vestuari fuster, però... Les tradicions, aquí sempre hem dit, s'han de respectar. I s'han de... La canalla, menys carreres i més oficis. Mira, hi ha oficis... Apunta-ho. Menys carreres, més oficis. Més oficis. Això en llatí i a dalt de cada universitat. Perquè... Més carreres, més oficis. Cisteller, per exemple. Home. Fes cistells. Oh. És que arribarà un punt que la gent no podrà anar a buscar bolets. És que només ho fan al pessebre vivent, això, eh? És que... Ja està, eh? Cisteller és maco, eh? És maco. Molta cisteller. Paciència. Són, sí. Ja, els oficis jo sempre penso, m'agradaria fer això. I llavors, quan penso una altra vegada, penso, poder 8 hores cada dia, no. Oh, quin fart de pensar. No, perquè ja. Cistell, nano, un cop n'has fet 4 o 5... No, és allò com fer ceràmica. Aquí vas només els dimarts a la tarda i sí, para de comptar, sí, perquè si no, sí, no hi... Sí. El torn, allò que gira, allò sí que ha de ser preciós, allò, de fer. Maco. Maco. Més oficis, maco. Menys carreres. Més oficis, menys bé, carreres, perfecte. Ja està. Neus, no sé si algú vol fer sí, alguna pregunta. Sí, la Pepi d'Amposta. Pepi. Hola. Què passa? Una pregunta. Hi haurà falca publicitària del búnquer, sí. On tots rebeu látigo fuet, sí. Però el Jair n'hi rep dos. Sí. Per què? No què sé. Has fet, Jair? Doncs mira, no ho sé. No sabem. Li no vam posar, pobre nano, i... Jo vaig rebre dos. A més, no m'he queixat, no. Perquè dono no. Per fet. Se'm mereix dos. M'ho diu aquell senyor amb aquella ploma. Oh, sí. Oh, aquella veu. Pues té raó. Se'm mereix dos, doncs, si vostè ho si diu. Si ho diu ell. Endavant. Això ho va escriure el director del programa. Els seus motius tindrà. Sí. No sóc jo qui per qüestionar-li. No. No. Aquest... Tenim una relació cordial. Sí. La que es pot tenir amb un director. La que es pot tenir un director. No quedarem per anar a prendre alguna cosa junts. Però... Si veu quedar. És veritat, és que és tan mentida això que dius. Si veu anar un dia a Sant Cugat. Tot un dia junts vam estar. Mare de Déu. Per això no hem tornat a quedar, perquè ja en vam tenir prou. Fuetades a l'esquena. No molt de mal. Sí. Us han fet mai una fuetada a l'esquena? No. Espera't. Endavant. Amb un fuet de veritat. Bueno, no, i si no, no què, doncs què més? Què més pot haver-hi? Bueno, fuet de mentida. Hi ha gent que paga diners, sí, per això. Sí, sí, que li agrada, això. Tu, Neus, ho has fet mai, això? El què? Que em fuetegin? Que et fuetegin sí. O fuetejar no, algú. No, mai. Vale, bueno, no, home, passa res. Home, fer mal a gent. No. Bueno, hi ha gent que li agrada. Una mica de mal. Aquella mica de mal. Ah, no. I aquella gent que agafa les espelmes i te'ls tira per sobre? Home, què passa? No fa mal, això. Una home, mica. A mi no m'agrada pas, això. Allò, no, jo no ho trobo bé. Jo... No ho trobes bé, eh? Bueno, tot el que és cuiro i tot això... Cuiro, eh? Sí. Yeah. Cuiro, eh? Cuiro i espelma no t'agrada, eh? No. Em fa riure, és que... És, ja, què? Quina cara poses quan no, veus no, això? No, a mi això em fa... Imagina't això d'aquests que fan Sado i sí. L'altre domina i... Sí. Coge esto de aquí i... Ui, això no, home, sempre això... En català seria diferent, eh? Sí, en català no, fa això, home, Déu! No, fa això, nano! No. Sempre penso, jo és que no tindria la capacitat de ficar-me dins del paper.
Ja. Em faria riure la situació. Clar. Molt Sado, estrany. Sado descartat, eh? El Sado descartadíssim. Disfresses, hi ha gent que es disfressa. Coses de menjar. No, aquest noi no, que anava d'en Pinocho, oh, vés a saber on anava. És clar, que... clar, així aprenent de fuster. Sí. Ah, som a dir. Per què no et poses un vestit d'infermera? Jo pensaria, que on te vas d'infermera avui? És que no, has d'imaginar-te masses coses, trobo. Masses coses. Massa feina, per mi. Hi ha gent que té molta imaginació. Sí, home, sí, jugueu, sí. I l'imaginació sí, és maca, està bé. Home. Hi ha gent que queden al bar i es canvien els noms i és com si es coneguessin aquell dia. I fan veure que no es coneixen, no? Fan veure que no es coneixen, ah, llavors pugen a l'hotel, fan una mica l'amor. Ah, bueno, ja, ja. Mira, això és la gent es distreu com vol, tu. No, gent, i tant. Sí, i mentre no faci mal a ningú. Ah, això és. Ens arriba una notícia d'última hora. Aviam, notícia d'última hora, el ciclista danès Jonas Vingegaard, campió del Tour de França, als anys 2022, 23, 24 i 26, ha estat desposseït de tots els títols aconseguits durant aquesta dècada. El motiu és la confirmació que el ciclista va utilitzar substàncies considerades dopatge durant tots aquests anys. Vingegaard nega haver-se dopat, però en l'informe emès per l'agència antidopatge es confirma que se li han trobat restes d'esteroides anabolitzants EPO, epinefrina, cocaïna, morfina, patidina de cannabis i MDMA. Home, aviam, molt entrecot has d'haver menjat perquè et surti tot això. Nosaltres ho deixem aquí, tornem com sempre a les 9 del vespre al Búnquer a Catalunya Ràdio. Que vagi bé. Adéu-siau. Adéu.